Què fa el robot? Bueno, pues el robot lo que fa es dirigirse mitjant un comandament d'infrarojos. I el que podem veure aquí és que la particularitat que té és que quan tirem endarrere hi ha una variable dintre d'un bucle i mitjant variables el que hem fet és controlar el moviment juntament amb el soroll.